Pujada de les Pedreres. O sigui que pedres per un tubo, no? La gent ja sap de posar noms, ja. Buena, buena. Pedras no, pedreras. Casi nada. Nada ahí. Que ha un altre camí, no? Hay que girar aquí. Vale. Que farem, en acabat tornarem a pujar fins dalt. Molt bé. Però ara farem una baixada molt xula. Molt bé. Esto és un pedregot de collons. Mira. Hòstia. Aquí, en acabat pujarem amunt. Sí, I la cursa de la Quatre Termes, sí. la primera baixada que fan és aquesta. Hòstia. Ara farem nantos a partir, ens saltem el primer tram Sí. perquè s'ha de caminar per entrar-hi. Després t'ensenyaré per on s'agafa. Vale. I seria llavors vindre per aquí. Molt bé. Però no val la pena en bici. Caminant sí. Ara farem els dos trams finals. Molt bé. Baixada de les Pedreres. Vinga, Jordi. A l'ataque. Curvita, curvita. Me llevo todo el bosque yo. Buena, buena. Ya sabes, cuando haya algo chulo, me avisas. El bosque de la Pedrera. Buena, buena, buena. Sí. Así, un ritmito suave. ¡Oh, qué chulo! ¡Qué bonito! ¡Oja! Buena, buena, buena. Bien, bien. No hay un espino muy bajo que aquí es sube baja. Sí. Un sube baja. Buena, buena, buena. Chunguita. Chunguita, ¿no? Oh, espera. La curva es lo que no me ha salido. Buena, buena. Sí, señor. Yeah. ¿Vas a quedar bien retratado? ¡Wow! ¡Hostia! Sí, sí. Esto cuando no te lo conoces, la primera vez, como que acojona. Ahí estoy. Curvita, curvita. ¡Wow! ¿Quién es Cadestri? Sí, señor. Vamos ahí. Vamos. Vais. Bueno, Està xulo, aquí girem a la dreta, en lloc de començar la baixada. Ara anirem a veure un mirador que és espectacular i després tornarem enrere.
Molt bé. T'ensenyaré on comença el primer tram. Quin espectacle, señores. Impresionante. Tota la plana del Baix Camp. Hola. Per aquí, el primer tram Sí, que ens hem saltat, puges per aquí sí, i llavors vas a parar on hem començat nosaltres la baixada. molt bé. Però això s'ha de fer amb la bici al coll, Sí. Bueno, porteo. Aquí tenim a Montroig. Roig del Camp. Pobre, molt bonic. Subidaco. Qué bonito. Va a apagar la vista? Sí, farem una foto aquí. Una panoràmica. Hola. Las antenas, ¿no? Mira, ara mira el guapo. Espera, parem un moment. No, el guapo és aquí. Ah, Mira. hola. Que canya, tío. ¡Qué chulo! Sí, señor. Vaya vista, Sí, sí. I aquí, els de la Quatre Termes també van obrir una baixada, Sí. però l'he fet un parell de cops en bici, però està molt malament, perquè s'ha de saltar uns marges i te lies un poco. És més bonic, però en baixarem ara. Vale. El mirador de la Pedrera. Hola. Qué bonito. Un descenso. ¡Hija! Buena. Això és la trialera del Clot de l'Elias. Trialera Métele. del Clot de l'Elías. Vaya el Clot. ¡Oh! ¡Piedrecitas! ¡Mamma mía! ¡Quin pedregal! ¡Oh! Buena, buena. ¡Qué bonito! Sí, señor. Es una alfombra. Alfombra roja. Buena, buena, buena. Tendremos que decirle a Elías que tape los clots, que hay unos cuantos, ¿eh? El Elías, que tape los clots, que hay un montón. El camí de les bessures antigues Sí. i després pujarem cap a la Font d'en Soler. Molt bé. Métele. Subidita, subidita. También es un laberinto esto. Bona, bona. Deixo una mica d'espai. Vale. Sí, On estàvem ara. vaya. Vale? I és el que et deia, que hi ha una... jo l'he fet un parell de cops, Sí, però en bici
està una mica xunga. Baixar de l'antena cap aquí, no? Pots baixar de l'antena cap aquí, però has de saltar uns marges i hay que poner un par de huevos, si no, no baixes, Bueno, seguim. Molt bé. Vamos para allá. Bon dia. El camí, antigament aquí era on guardaven la basura. Sí. I l'abocador, com si diguéssim. I això la gent d'aquí li diu el camí de les basures. Camí de las basuras. Però que és el camí de la Font d'en Soler, perquè arribes a la Font d'en Soler. Però està molt netet, Sí, home. I la font, què tal és la font aquesta? La font està bastant més amunt. Ara anem cap allí i després farem la guinda del dia, l'Areny. Molt bé. A veure com sortirà. Vale? A l'ataque? Sí. Bueno, estem aquí. Ara aquí a l'esquerra hi ha la Font d'en Soler, Pepe. Font del Soler. És aigua potable? Sí, el que passa que no crec que reixi ara. Espera-la. A vegades, aquest Font del Soler. Aquest any rejava, veus que allí hi ha el tobillo? Sí. I rejava un filet, saps com va ploure tant? Sí. Pues rejava una miqueta. Hòstia, quina pena, no? Però normalment està seca, Tindrem que parlar amb el Soler. Sí, és una font mítica. Hòstia. Jo no ho sabia, que això no és terme de Montroig, tio. Està No? al costat. Aquí se fica el de Pratdip. Aquí s'ajunta, clar, com que aquí s'ajunta entre Colldejou, Vilanova, Montroig, Sí. pues això no és de Montroig. Sembla,